Des de l'esquerra independentista, en primer lloc, denunciem la persecució per part de l'Estat espanyol a la que és sotmès en Joan, pel simple fet d'exercir la seva tasca de regidor. Només des de la solidaritat i la fermesa col·lectiva a l'hora d'afrontar aquest embat amb una justícia hereva del franquisme es podrà trencar amb la repressió de l'Estat espanyol exercida per part dels estaments polítics i judicials estatals. També denunciar el fet que els Mossos d'Esquadra continuïn al servei de la justícia espanyola, convertint-se en el braç executor de l'Estat demofòbic i antidemocràtic que pretén jutjar-lo. No es pot entendre, justificar ni acceptar l'actitud del Departament d'Interior en la persecució de l'independentisme que, una vegada més, actua com a instrument repressiu de l'Estat espanyol. Entenem que la desobediència és una de les formes de lluita davant de les accions injustes o il·legítimes. I, per tant, reivindiquem el dret i la necessitat de desobeir, com també l'obligació de les institucions catalanes de donar suport a totes aquelles persones que optin per exercir aquesta desobediència per tal d'avançar cap a la independència dels Països Catalans.